tot el que s'hi fa a la Fundació té aquesta voluntat i té aquesta intencionalitat educativa, no? El que vivim en una casa de colònies, el que passa a qualsevol aula de formació, que eduquem a educadors perquè després puguin acompanyar infants, el que s'hi viu en un centre d'esplai, sens dubte és una activitat educativa de primer ordre, i en definitiva tot el que va passant cada dia a la Fundació, perquè entenem que educar, sobretot el que ajuda i el que fa és transformar, i de fet aquesta és també una mica la intenció de la Fundació Pere Tarrés, no? Poder transformar la societat en la que vivim, a través de la infància i a través de les persones, i poder ajudar a que la fem cada dia millor.